Aquí la meva última miniaventura en caiac, aquest cop arribant a les aïllades Illes Formigues, situades al bell mig de la Costa Brava. Surto cap a les Illes Formigues. Som-hi. El primer enclavament pintoresc que em trobo és Cala Salguer, 4 barraques de pescadors que ens evoca a temps passats. Aquest tram de costa es caracteritza per les pinedes arran de mar, un litoral molt retallat, amb les seves fantàstiques roques d'un estètic granit, oferint grans raconades. Tot seguit poso rumb cap a les Illes Formigues, situades a 1,5 quilòmetres de la costa, aprofitant el vent de popa que bufava. Que divertit és navegar a vela amb caiac. Un cop aquí, busco algun lloc on desembarcar, però un fort onatge i uns illots abruptes no m'ho permeten. A més, diviso els únics habitants d'aquestes illes. De cormarins, cormorans, navegants... Ja. Així que per no molestar-los, decideixo tornar a terra ferma i fer nit en una meravellosa cala amb l'esperança de poder tornar-hi a l'endemà. Mentre va fent fosc, em preparo el sopar i de fons la llum de la farola de les Illes Formigues em captiva. Que bé s'hi està, pau i tranquil·litat, tan lluny però alhora tan a prop de tothom. A l'endemà, a trenc d'alba, em disposo, ara sí, a aconseguir el meu objectiu. Una mar tranquil·la i un ambient calmat m'omple d'esperança. Tanmateix, desembarcar-hi no és tan fàcil com ho semblava. Això seria molt temerari amb mar agitada. Finalment, un 18 de juliol a 7:15, trepitjava aquestes llegendàries illes plenes d'històries de naufragis i guerres navals. Arribo a temps per contemplar l'espectacle més gran de la mà naturalesa, la sortida del sol. Em sento molt, molt afortunat. Curiosament, també diviso a l'horitzó la sortida a corre-cuita de les barques de pesca de Palamós, cap a la Gamba. Recorda que per fer una ruta en caiac d'aquest tipus cal informar-se molt bé de la previsió meteorològica i també haver-se format de tècnica i seguretat en caiac de mar. Fins la següent aventura.